y esa rumbaba, se lo dice Manolo, vamos. Sí, som nosaltres en carn i ossos. Sobretot en carn. Per això ens ha canviat el to de veu. Bé, el normal que passa quan canvies d'idioma. Però és que ens hi havíem compromès. El cert és que havíem fet dues promeses molt exigents per a visionaris. Al final només n'hem complert una, parlem català, però us volem explicar què trobareu els dilluns, on tindrem protagonistes i, si no, algú que s'hi assembli. Més aviat l'ho sabem. Hem convocat aquí a tots els mitjans i és que hem decidit, en junta ahir, la destitució del cos tècnic, jugadors, etc. Protagonistes, però també actualitat. Volem fer com tots els periodistes esportius de renom, explicar les coses com les veiem i no pas com són, tot des d'un punt de vista sense cap mena de criteri. Es electrónico, con simpáticos sonidos, luces, cronómetro y muchos personajes. ¿Quién es quién? ¿Y quién es quién? Extra. L'únic moment de criteri l'oferirem amb els analistes menys polèmics del Garraf, els qui fins i tot els farem valorar com ha anat la jornada abans de que passi, perquè no siguin avantatgistes. Bueno, vull dir, el Port de la Comarca podia estar més bé del que està. Home, jo, la meva opinió no és la vàlida, però no vull atacar ningú, no vull atacar ningú. Em puc equivocar de molt, o puc equivocar de poc, o em puc equivocar de zero. Vull anar a la banqueta a fer futbol sala perquè el meu fort és m'aixecar, i amb altres deports, com que ja no estic tan posat, ja no podria fracassar i no vull fracassar. Vamos, jo sempre he sigut un tertulià, no? Tu saps que el mateix vaig a les tertúlies de Canal Blau als matins, que faig la banqueta, que faig, bueno, m'agrada, a la meva època. Però quan hi ha una crítica també, si s'ha de criticar la directiva, el que sigui, s'ha de fer, que per això soc soci, no? I el que passa és que potser soc una mica amant de l'esport i potser soc una mica, com m'explicaria, apassionat, no? Jo tinc els meus comentaris, en un país com aquest democràtic pots parlar de lo que vulguis. Jo per mi que soc una mica, no sé com explicaria, soc una persona de la vida, no? Jo sempre m'ho dic, un urbanita i un llicenciat de la vida, no? Intentarem ser el més crític possible, però també amb una identitat pròpia, que és la meva, no? En aquest sentit, intentarem, bueno, buscar no tant les audiències, però buscar la veritat i buscar i dir les coses per al seu nom. Desinformeu-vos amb nosaltres. Au, anem, que això ja està. I've got enough days.